Què passava ara fa 10 anys? Ara fa 10 anys, el Sopa de Cabra presentaven el setè disc de la seva trajectòria, un disc que s'anomenaria S. Que passi el sol just perquè puguem disfrutar d'una bona herba. De poc a molt. Disc que s'havia de 17, però un dia desafortunat, tornant del dissenyador, amb la portada ja feta amb aquell set, amb uns pantalons texans, em va arribar un diari a les mans, que hi havia allà al darrere, i posava nou disc del grup Sau, el disc que surt demà passat, i es diu Set. Vam dir, l'hem quedada? I aquí vam haver de canviar el nom, però com que no volíem canviar la portada, vam treure dos lletres i vam deixar-ho amb S. I així va ser. Estem aquí per presentar el... Així més... Més, com es diria... No cal donar-li massa força, penso. És una qüestió de... Les imatges d'aquesta videocrònica corresponen al concert que els gironins varen portar a terme el dia 8 de juny de 1996 al Centre Sociocultural del Morell, concert en el qual també van tocar els Ja t'ho diré i els Mai toquem junts. Vinga, va, una mica de marxa. A ballar, tothom, aquí. Una rumbeta, calitja! Sembla que tot està escrit. Tan sols una imatge del que passa